Hola, sóc el Roger. La meva mare és la Rosa i m'ha demanat que us expliqui la seva història, que també és una mica la meva. La meva mare té 50 anys. Si feu números us adonareu que jo, que en tinc 10, vaig néixer quan ella en tenia 40. Sempre m'ha explicat que vaig néixer en un laboratori. No sé massa què vol dir. La meva família està formada per la mare, jo i els avis de Roses, l'avi Ricard i l'àvia Rita. La mare s'ho ha currat molt, m'ha cuidat molt, però jo sempre pensava que li faltava alguna cosa. Fa 2 anys va conèixer el Ramon en una pàgina web d'internet per conèixer altres persones. Es veu que hi ha fotos de diverses persones que us expliquen el que els agrada, quina feina tenen i com són. Avui ja no tinc més temps. Tu vas mirant i si algú et sembla simpàtic li pots enviar un missatge. La mare va tenir sort, el Ramon és un bon noi. Primer van començar sent amics i ara estem tots emocionats, perquè el mes que ve fem una festa d'ajuntament. El Ramon vindrà a viure amb nosaltres. Ei, John, aquí Ramon, vull que m'expliquis com puc ser el millor raper del món. Jo, Roger, la mare Rosa, l'àvia Rita, l'avi Ricard i ara afegim el Ramon. Aquí Ramon, Faltava una R a la família. Quina casualitat, no? expliquis com puc ser el millor Ramon del món. A reveure! Cademonline.cat